Avui hem vingut al concert de final de gira dels Catarres, que es fa a la Sala Apol·lo de Barcelona. Hem vingut perquè sabem que és un dels grups que més admireu i seguiu, i els volem conèixer una miqueta més a fons. Volem saber quina és la clau del seu èxit, quina ha estat la seva formació i sobretot els volem preguntar per aquest concert de final de gira que tanca un any ple de felicitat. Si us sembla, anem a veure com ho porten. Ha sortit rodó aquest projecte, però potser perquè surti rodó un projecte n'has de fer 10 que no surten rodons, surten quadrats. Tens una xispa molt rara, Sí, tio, de mal rotllo, no? Deixa que et canti una cançó, una cançó per al somriure més bonic d'aquesta nit. Que ets tan salvatge i tan catarra com jo. Amb en Joan ja havíem tingut molts grups des que tenim 14 anys i aquest és un projecte que vam començar perquè teníem ganes de fer una cosa senzilla i fàcil, amb acústic, per tocar amb bars del poble i de Centelles, etc. I amb la Roser algú ens va dir que tocava el contrabaix i estàvem buscant algú que toqués el contrabaix i li vam demanar i va sortir tot bastant rodat. Crec que és molt agraït estar en un grup que funcioni, però a més que la música que estàs tocant t'encanti, no? Això és com una sort, perquè en realitat al igual sí que pots tenir molts bolos amb una altra cosa que vagis a fer amb una orquestra o el que sigui, però igual t'importa un pepino el que estàs tocant, no? Per mi això és una cosa que valoro molt. Que ets tan salvatge i tan catarra com jo. El món de la música i de les discogràfiques ha canviat molt, no? Ja no és enviar una maqueta a una discogràfica i que et gravin un disc, perquè això no passa, o sigui, no passa ni amb els grans grups. Ara mateix el pilar de lo que són les xarxes socials i les noves tecnologies et permet tenir un potencial que abans un grup que tenia una maqueta no tenia, no? Passa com l'aigua, no és que em convingui, però una mica més no mata. Tothom sap una mica on vol arribar, no? Hi ha gent que diu, hòstia, és que jo no ho sé. En realitat sí que ho saps. Si escoltes els teus sí que ho saps. Què t'agradaria ser de gran? Però a mi em passa que m'agraden ser 1000 coses. Hi ha un moment que has de prendre una decisió, que tens la teva vida muntada i dius, a partir d'aquest moment, si vull dedicar-me a això, he de portar tota la meva energia aquí. Sí. I no em val dir, no, aquest cap de setmana passo, o aquest dimecres no puc, no em va bé. No, has d'estar sempre disponible per lo que estàs. Sí. Sempre, al 100%, perquè si no, el marge és molt petit, saps? Per obtenir una mica has de treballar molt en aquest món, saps? Molt. Per què és tan important el final de gira i com l'heu preparat? Bueno, és important per poder-nos despedir bé de tota la gent que ens ha seguit durant aquest any, tota la gira postals, i per poder-los fer una bona despedida de tothom, perquè realment marxem un temps indefinit, no sabem quan. Per nosaltres és molt especial la gent que ens acompanya al dia a dia nostre, que és els que avui venen a celebrar aquest final de gira amb nosaltres, no? Queda't amb mi aquesta nit, perseguirem l'albada fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré a Tòquio amb un petó vora del nas. A la universitat pots aprendre moltes coses, no només l'assignatura que estàs o la carrera que estàs fent, sinó també aprens moltes altres coses, no? De la vida i en general de la forma de treballar, de relacionar-te amb la gent, i etcètera, no? I crec que és important, vull dir, és una oportunitat que si tens l'oportunitat de poder estudiar, fes-ho, sigui el que sigui, perquè segur que t'ajudarà en molts sentits. Fins a batxillerat portes una rutina d'estudi molt guai que mola no trencar-la, perquè després sí que és veritat que a mi em costaria molt ara ficar-me a fer una carrera i no em costava estudiar, per exemple. Però jo el que penso és que, continuo pensant que quan vols aprendre una cosa tens que tenir la voluntat de fer-ho, perquè jo, en el meu cas, tot el que sé fer i el que faig realment al meu dia a dia, de música o amb l'ordinador o no sé, en tot, ho he pres perquè ho he volgut aprendre. Quan estudies sembla que sigui el pitjor que t'ha passat a la vida, que és molt xungo, a l'època de l'exàmens és un cunyàs a la universitat i tal, però ara quan ho has passat i t'ha tocat treballar, jo vaig treballar, jo què sé,
Treballar a un hotel 12 hores, ja ho he dit. Ja està. Treballar 12 hores, a vegades turnos de 12 hores, i pensava, joder, la vida estudiant Mola és molt. guai. Vora del nas. També ens reunim tots i cantem una cançó que és lo Tío Pep, una cançó valenciana molt famosa, tradicional, i cantem això, una estrofa d'això i ja estem a tope per sortir. Bàsicament és això, no és una mica una tonteria. Es connecta, sí. Vine, Joan! És això. Queda't amb mi aquesta nit, perseguirem l'albada fins a... A mi em va costar molt triar quina carrera volia fer perquè tenia molta por d'estar-me equivocant, no? Llavors penso, no passa res, en realitat és el que dèiem abans, pots estar estudiant tota la vida i pots estar-te formant 8.000 anys. O sigui que en realitat és com, tampoc no donar-li massa importància a això, segur que en treus alguna positiu i, no sé, i com més coses sàpigues millor. El més important és que si creus i vols fer una cosa, tens un somni o un objectiu a la vida, és que lluitis, encara que tothom estigui en contra, encara que... Sona molt tòpic, tal, però s'ha de fer. Nosaltres hem seguit fent música, sense parar mai. Per què? Perquè principalment abans de voler viure d'això teníem la il·lusió de que ens agradava fer-ho. I si tens la il·lusió i tal, i al final i apliques l'esforç adequat i ho visualitzes prou, les coses bones venen, no? Si hi ha aquest esforç i aquestes ganes al darrere. I això amb qualsevol cosa.